Aquest és un dels espais d'itineràncies. Itineràncies és portar les arts escèniques aquí a l'espai públic, a diferents espais de Prats de Lluçanès, avui que també se celebra la Fira de Santa Llúcia. Unim el que és tradició i el que són les arts escèniques i la cultura al carrer. Aquest és un dels altres espais que també utilitzem a itineràncies, donar suport a la creació i que la gent de Prats de Lluçanès pugui gaudir de propostes que encara no estan acabades, algunes d'elles, i així crear complicitats i fer diàlegs. Aquí ara s'ha acabat un espectacle del Joan Català, que és idiòfona, està en procés de creació, i Itineràncies és això, és un festival que reuneix a diferents artistes, a diferents espais públics, amb aquesta barreja de públics d'aquí, de gent de Prats de Lluçanès, del Lluçanès i d'altres territoris que han vingut, i per donar aquest suport a la creació i compartir espectacles de carrer i espectacles també de sala que siguin particulars. És l'hivern, és el fred i és seguir amb els espectacles també a la tarda. Al dematí hem fet arts de carrer amb 2 espectacles i ara seguim aquí un espectacle petit, íntim de la companyia Escarlata. És cool, és un espectacle d'objectes. Itineràncies sempre portem espectacles diversos, diferents i que apropin a la gent i que ens creïn aquest lloc íntim i màgic. Això és Itineràncies.